que ha arribat el moment de la presentació de l'anuari 2010 per part del seu dissenyador Miquel Llull, qui breument, esperem que sí, ens ressaltarà el sentit d'aquesta publicació en paper i la dificultat de seleccionar en 96 pàgines tots els esdeveniments apareguts en la nostra revista digital. Endavant, Miquel. Bon vespre. Bé, avui vespre, sens dubte, els protagonistes de la balada són els premiats. És a dir, Tinent Guerau i els voluntaris de la Creu Roja. Però, permeteu-me uns minuts de glòria dedicats al nostre anuari. Aquest anuari 2010, que vos presentam, és el tercer que es publica i, per tant, comença a donar una idea del que representa per una publicació digital convertir una part de la seva producció, tant informativa com literària, en un producte de paper. Des del nostre punt de vista, la publicació en paper d'aquest recull d'informacions i col·laboracions té una doble finalitat. Resumir i deixar constància escrita de la vida social i cultural del nostre poble al llarg de tot un any. I també donar una oportunitat d'informar-se localment als que encara no s'han posat al dia en la qüestió de les noves tecnologies de la informació, que les estadístiques canten encara són molts. Aquest nou anuari ha comptat, com ja s'ha dit anteriorment, amb la col·laboració de l'artista Antoni del Río, que ens ha fet la portada i també algunes il·lustracions de l'interior. Per la qual cosa, li vull donar públicament les gràcies. A Barcelona, però espero que ens escolti. També us vull dir que de cada cop és més difícil resumir tota l'activitat local en unes poques pàgines. I aquest any, no sé exactament per què, ha resultat especialment complicat. I ens hem vist abocats a augmentar-les en 16 més que l'any passat. No sé, el tenim molt a xerrera, a realment la vida del nostre poble creix al mateix ritme que creixen les visites a la nostra web. Molt, pel que es veu. Malgrat tot, però, mantindrem el mateix preu que l'any passat, encara que això suposi, com molt bé podeu entendre, un esforç addicional per a aquesta petita i gran associació cultural sense ànim de lucre en un temps en què ningú no dona ni el bon dia si no és cobrat. Per altra banda, aquest any 2010 també ha representat tota una sèrie d'esdeveniments al voltant de Cabernet, que han significat una passa endavant de la nostra publicació i de l'associació cultural que l'edita. Per una banda, la incorporació de la revista a l'Associació Catalana de Premsa, de Premsa Catalana i Mitjans, perdó, de Premsa Gratuïta i Mitjans Audiovisuals, que ens dona l'oportunitat de compartir la capçalera amb moltes altres publicacions que abracen tot el ventall de la nostra comunitat lingüística a una i altra banda de la mà. En la qual cosa aconseguim un dels objectius de la nostra associació, que no és altre que informar localment i des d'un punt de vista local, però amb la consciència clara de quin és l'àmbit lingüístic en el qual ens movem des de fa segles, és a dir, el de la llengua i la cultura catalanes. També aquest any hem continuat i impulsat, en col·laboració amb altres institucions i empreses editorials, la publicació de llibres de temàtica diversa relacionada amb el nostre municipi, que vol ser una contribució a la nostra cultura i una eina de divulgació de la nostra història, del nostre medi geogràfic i dels nostres valors. Finalment, el proppassat 30 de desembre, Cap Vermell va fer 30 anys.
I, evidentment, ho varen celebrar com calia, amb un gran sopar i amb una gran trobada de tots aquells que d'una manera o altra han fet possible la ja llarga vida de la nostra publicació. Va ser un vespre de records i d'enyorança. Però també va ser un vespre per mirar cap endavant. Cap Vermell ja forma part de la història del nostre poble. Però, al mateix temps, és i ha de continuar sent una eina de present i de futur. I prova d'això són els projectes que s'han anat materialitzant al llarg d'aquest any i d'altres que ja s'aniran exposant o que s'han iniciat tot just començar el 2011. Per tot això, i sense exagerar, poden dir que Cap Vermell torna a començar. Agafa força renovada i s'ofereix a tots aquells i aquelles que vulguin aportar el seu granet d'arena a la marxa cap endavant del nostre poble. Alguns asseguren que ve una gran ponentada que pot arrossegar definitivament la nostra llengua i la nostra cultura cap al sopam de la indiferència. Esperem, però, ser tan forts com ho ha estat fins ara el noi de Cala Rajada. Escopiguem les onades colonials cap a una altra banda. Gràcies i bona nit.